Enclavada a la vall d'Albaida es troba la Foia Redona de Salem envoltada per muntanyes, que s'obri a l'ombria de la serra de Benicadell. Salem es troba envoltada d'estrets camins embolicats per una abundant vegetació, de paisatges que conserven tota la bellesa del secà mediterrani, esguitats de naixements d'aigua allà on es mira. Entre ells s'obrís el paratge de la Font d'Elca. Es tracta d'una àrea recreativa situada entre terres de cultiu i una espessa pineda. En aquesta zona es va trobar una antiga bassa romana que formava part d'un important sistema de regadiu, amb un gran valor etnogràfic i històric. L'ombra del Benicadell destaca pel seu gran valor arqueològic i és conegut pels estudiosos del Neolític i de les pintures rupestres. Destaca els abrics rupestres del barranc de les Coves, un dels més antics de la península. Les comunitats que es van habitar practicaven una agricultura mixta i la ramaderia. Els carrers de Salem s'articulen entorn de les dues places en les quals es troben l'Ajuntament i l'església de Sant Miquel Arcàngel. Tant l'Ajuntament com algunes altres cases de llauradors mantenen elements de l'arquitectura tradicional com les reixes de forja. En el racó del forn es conserva un mural de ceràmica devocional de finals del segle XVIII amb una imatge de Sant Miquel o el rellotge del sol que es troba al Parc de les Garroferes dissenyat per Joan Olivares, matemàtic d'Otos. L'església de Sant Miquel és l'edifici més important de Salem. Es tracta d'una obra classicista de 1820, amb planta de creu llatina i 6 altars laterals. A l'eixida del poble es troba el safareig recentment restaurat, des del qual es pot apreciar el Calvari de Salem, amb els característics edicles de Via Crucis i els rectes ciprers que s'alcen cap al cel. La capella del cementeri parroquial és una obra modernista de 1901, en la qual prevalen els colors rojos de taulell sumat als contrastos dels múltiples elements decoratius. Es tracta d'una obra maestra del patrimoni arquitectònic a causa del bon resultat estètic aconseguit amb uns materials tan pobres. L'antic comerç de la neu ha donat lloc a la coneguda com a Senda dels Navaters. Aquesta ruta cultural permet conèixer l'activitat econòmica que es va desenvolupar primordialment entre els segles XIX i XX i que va ocupar a moltes persones de les zones muntanyenques en una època en què l'obtenció de gel per a la conservació dels aliments es realitzava en aquestes neveres per acumulació i premsatge de la neu. En el terme de Salem van arribar a funcionar fins a 6, entre les quals hi havia neveres ben construïdes, però també simples pous o congestes. La senda dels Navaters s'estén per l'est de Salem, al costat del barranc dels Coves, fins a Beniarrés i l'Orxa, municipis on es troben les neveres. La primera nevera a la qual s'accedeix per aquest camí és la nevera del Paller, però abans d'arribar a ella es pot contemplar l'embassament de Beniarrés, límit de la província d'Alacant. La nevera es troba en l'alt de la cima, a 750 metres d'altitud. Té una planta circular de 13 metres de diàmetre, amb un mur construït en maçoneria. El pou mesura 11 metres de diàmetre interior i 12 metres de profunditat amb una capacitat de 1.100 metres cúbics aproximadament. Si s'ha de jutjar per les quantioses restes, probablement el depòsit va estar dotat d'una cúpula recoberta de teula àrab. En el camí cap a la nevera de la Barcella, a la part alta d'un turó, es troben les restes del castell homònim. És un xicotet castell dels segles XII i XIII d'origen andalusí, amb funció de talaia. Construït pels musulmans de les alqueries de la Foia per a resistir l'avanç de les hosts de Jaume I, la seva comesa fonamental era la de donar avís en qualsevol moment del dia o de la nit en cas d'amenaça a les medines de Cocentaina i Xàtiva. Envoltant el turó es troba un camí a la dreta que porta directe a la nevera del Castellet o de la Barcella. Situada a 700 metres d'altitud amb una planta circular, el pou té 11 metres de diàmetre i 8 de profund. Construïda amb maçoneria i morter,
quasi no queden restes del mur per damunt del nivell del sòl. La meitat inferior del pou està directament excavada en la roca. La coberta, avui desapareguda, degué ser una cúpula, possiblement amb teula, ja que s'han trobat moltes restes al voltant. Ens acomiadem de la senda dels Navaters, sabent que és un gran passeig apte per a totes aquelles persones que gaudissin amb experiències a l'aire lliure. Trobarem llocs amb encant i descobrirem antigues construccions que parlen dels durs temps, però també d'una forma de vida totalment respectuosa amb la naturalesa i el medi ambient.